Mentre esperem a les 6, us posem un vídeo. A veure si se sent bé, perquè estem tenint problemes amb els vídeos a l'hora de compartir-los. I have to study chemical elements. I'm feeling lost. And the time's catching up with me. I'm going to fail chemistry, so who help me now? Who help me? Mnemonic revolution, need a solution. The lesson you rather suffer to rather bunkers, betray backwardly, rapidly. Back as though we can't be fairy tales like Rosamund Captain and St. Julius Label publicly. Seeing you back in time, yeah. I was trying to stand here, I fell in love when I saw this down. I'm telling at the speed of light. I have to say that all you birds listen before. Don't stop you now. It's funny clouds are bringing innocent ends. Don't stop you now. Years later is creating Jennifer Ryan. Don't stop you now. 'Cause it's fun irritating. Don't stop you now. This can be fun irritating. You don't wanna stop at all. Do you ever feel like a plastic bag drifting through the wind, wanting to start again? Do you ever feel so paper thin, like a house of cards, one blow from caving in? Do you ever feel already buried deep, 6 feet under screens but no one seems to hear a thing? Do you know that there's still a chance for you, 'cause there's a spark in you? You just gotta ignite the light and let it shine. Just own the night like the 4th of July. 'Cause baby, you're a firework. Come on, show 'em what you work. Make 'em go as you shoot across the sky. After a hurricane comes a rainbow. Maybe a reason why all the doors are closed, so you could open one that leads you to the perfect road. Like a lightning bolt, your heart will glow, and when it's time, you know you just gotta ignite the light and let it shine. Just own the night like the 4th of July. 'Cause baby, you're a firework. Come on, show 'em what you work. Make 'em go
holds after a hurricane comes a rainbow. Maybe a reason why all the doors are closed, so you could open one that leads you to the perfect road. Like a lightning bolt, your heart will glow, and when it's time, you know you just gotta ignite the light and let it shine. Just own the night like the 4th of July. 'Cause baby, you're a firework. Come on, show 'em what you work. Make 'em go as you shoot across the sky. Baby, you're a firework. Come on, let your colors burst. Make 'em go you're gonna leave 'em blind. Boom, boom, boom. Even brighter than the moon, moon, moon. It's always been inside of you, you, you. And now it's time to let it through. 'Cause baby, you're a firework. Come on, show 'em what you worth. Make 'em go as you shoot across the sky. Baby, you're a firework. Come on, let your colors burst. Make 'em go you're gonna leave 'em blind. Baby, you're a firework. Come on, let your colors burst. Make 'em go you're gonna leave 'em blind. Even brighter than the moon, moon, moon. Boom, boom, boom. Even brighter than the moon, moon, moon. Do you ever feel like a plastic bag drifting through the wind, wanting to start again? Do you ever feel this so paper thin, like a house of cards, one blow from caving in? Do you ever feel already buried deep, 6 feet under screens but no one seems to hear a thing? Do you know that there's still a chance for you? 'Cause there's a spark in you. You just gotta ignite the light and let it shine. Just own the night like the 4th of July. 'Cause baby, you're a firework. Come on, show 'em what you work. Make 'em go as you shoot across the sky. Baby, you're a Us explico com anirà la reunió. En un principi començaré a parlar jo, soc la directora, Gemma Belluda, i us presentaré el projecte educatiu de centre, el projecte educatiu del Jaume Balmes. Tot seguit, donaré la paraula al coordinador pedagògic, que és l'Albert David, que us explicarà una part del batxillerat, tot el tema de tutoria, acompanyament de l'alumnat, i tot seguit serà el Toni Garrido, el cap d'estudis, que ens explicarà com funciona tot el tema curricular, l'avaluació, i aquí després tancarem amb unes qüestions pràctiques. Volem que la reunió duri 1 hora. Aquest és el nostre objectiu. Potser s'allarga una mica més. I sí que us demanem que, com que som molta gent,
si voleu fer alguna pregunta, la feu pel xat. També us demanem que us espereu una mica, que no comenceu a escriure les preguntes, perquè potser us les anem responent a mesura que avança la presentació. Per tant, si us voleu esperar, quan ja veieu que ja s'està acabant, fer les preguntes, us les respondrem tot el bé que sapiguem. Doncs comencem. Us presento les portes obertes de l'Institut Jaume Balmes, aquesta part més general que presenta el projecte educatiu del nostre centre. Són portes obertes, però són virtuals. Ens agradaria més que fossin unes portes obertes presencials, que poguéssiu trepitjar el centre per veure ben bé com és. Aquest centre que està situat a l'Eixample, que té les limitacions d'un centre al mig de la ciutat, amb tema espais, però que és tan acollidor com el vulguem fer les persones que estem a dins. Les portes obertes normalment les porten, les dirigeixen, les ensenyen al centre als nois i noies més grans, els de quart d'ESO i els de batxillerat, voluntaris, s'encarreguen normalment de fer aquestes portes obertes. Aquí teniu la foto de l'esmorzar que els hi oferim després que ells hagin ensenyat al centre. Està molt bé, és una pena que no ho pugueu fer, perquè és molt proper i ells us expliquen directament totes les preguntes que teniu, us les van explicant a mesura que es van ensenyant al centre. La situació que tenim no ho permet, doncs anem a fer-les una mica d'una altra manera. Al projecte educatiu del nostre centre hi ha una frase molt important, que és aquesta que posa aquí. Tenim com a objectiu la igualtat d'oportunitats i ajudem l'alumnat a formar-se com a persones autònomes, responsables, crítiques, solidàries, participatives, plurals i tolerants. I dic que és una frase, però és una frase i ens la creiem. És una frase que està allà posada com a projecte educatiu, però és el nostre objectiu, fer sobretot persones que siguin crítiques, que siguin participatives, al màxim autònomes, plurals, que siguin tolerants, que respectin els altres i que siguin responsables. Aquest és el nostre objectiu com a centre educatiu. I us hem posat aquí una sèrie de frases que defineixen el nostre centre. La primera és que el Balmes és qualitat. Penseu el tema del rigor, potenciar la curiositat. També potenciem la formació del professorat. El professorat cada any es forma. L'any passat ens vam fer una formació important sobre la convivència des d'un punt de vista restauratiu. Aquest any hem vist la necessitat de fer un curs sobre creació de materials amb eines digitals, perquè fèiem una part dels dies els fèiem de forma telemàtica. Per tant, vam trobar que era important aquesta formació per fer el batxillerat híbrid. El Balmes és participació. De fet, cada jove que entra al Balmes es pot implicar fins al punt que ell vulgui. Això és important perquè hi ha moltes activitats que nosaltres oferim a tothom, però no tothom s'hi enganxa, diríem. Tot depèn de les diferents necessitats, de els diferents interessos, de les diferents motivacions que tinguin els alumnes. Per exemple, tenim els delegats verds. De cada classe surten delegats verds que participen en una comissió mixta professorat-alumnat per fer el nostre institut més sostenible. Hi ha esport en cap de setmana, hi ha intercanvis, olimpíades de biologia, olimpíades de geologia, proves cangur. Hi ha tota una sèrie d'activitats que oferim i que els alumnes, segons els seus interessos, fan, més enllà de l'aula. El Balmes és llengües estrangeres. Suposo que aquest és un dels temes que més destaca del nostre centre. Nosaltres oferim anglès, francès, alemany i italià com a primera llengua estrangera. Aquí posa primer d'ESO, però primer de batxillerat
podem agafar aquestes llengües com a primera llengua estrangera. De fet, molts alumnes trien una llengua diferent a l'anglès, perquè l'anglès és més fàcil de fer en alguna acadèmia. Si tenen el nivell per poder fer aquestes llengües com a primera llengua estrangera, els hi oferim i, a més, els ho recomanem. I després també es pot agafar com a segona llengua estrangera. Després us ho explicarà una mica millor el Toni. I les cuidem molt, les llengües estrangeres. Què vol dir que les cuidem? Doncs que fem sempre, totes les hores, s'imparteixen en grups reduïts. Després, també, tenim auxiliars de conversa. Fem una part del currículum en metodologia CLIL, és a dir, en anglès. A primer de batxillerat es fa l'educació física en anglès. Es proposen intercanvis a Alemanya, intercanvis a Itàlia, intercanvis a França, una estada lingüística a Irlanda. Estem en el programa Erasmus i acompanyem els nois i noies que ho desitgin, també amb aquest grau d'implicació i d'interessos del qual us parlava abans. Els acompanyem a diferents proves oficials, el Goethe Institut, el Delft Scholar. Avui mateix estan fent ara aquí les proves del Delft aquesta tarda, l'EOI en anglès i el Celli Adolescenti, que és d'italià. El Balmes també és referent, centre referent com a música i dansa. És centre de referència per l'alumnat que cursa simultàniament música i dansa i adaptem els horaris, acompanyem, orientem per facilitar aquesta simultanietat i aquest esforç que fan els nois i noies que cursen aquests dos ensenyaments oficials. El Balmes és sostenibilitat. Us he parlat abans de les escoles més sostenibles i aquesta comissió formada per alumnat i professorat. Aquesta és una comissió que funciona molt bé. Actualment tenim 90 delegats verds entre l'ESO i el batxillerat i hi ha 14 comissions diferents. Per tant, és un punt important. El Balmes és salut. Això també, 350 alumnes fan extraescolars d'esport. Ens sembla que l'esport és alguna cosa més que una pràctica física, sinó que a partir, a través de l'esport es pot treballar valors, es pot treballar hàbits saludables i també es pot treballar amb els esports en equip que nosaltres practiquem aquí, habilitats socials. I el Balmes també és orientació. Acompanyem al llarg de tots els estudis i sobretot al batxillerat, que és molt important, aquest punt de l'orientació, perquè tothom trobi el seu itinerari formatiu. L'equip directiu està format, està ara en procés de canvi. Fa 2 anys vam començar aquest canvi. La secretària, que està aquí també amb nosaltres, la Mònica Martín, va començar fa 2 anys a ser la secretària. Jo aquest any he començat el meu primer any com a directora i l'any que ve entrarà una cap d'estudis, la Cristina Zamora, que també la tenim aquí a la reunió, i la Mireia Roig, que serà la coordinadora pedagògica. Aquí tenim l'equip. És important que sapigueu que aquest equip està molt unit, que hem fet diríem, un mentoratge durant aquests 2 anys i els que venen també, perquè l'equip directiu sortint es queda en el centre i seguirà fent-nos si necessitem aquest acompanyament. I res, aquí us deixo aquesta presentació i entrem a la següent, que és la presentació, un moment que la tenia començada, que és la presentació sobre específicament el Batxibac. Aquesta era més general sobre com és el nostre centre en tots els nostres estudis, que sapigueu que això, que tenim ESO, batxillerat,
diürn, nocturn i cicles formatius tota la família d'informàtica. Ho dic perquè això implica moltes connotacions d'ocupació al màxim dels espais que tenim i també de col·laboració entre professorat i potser entre alumnat també. Llavors, us deixo amb aquesta presentació. És les portes obertes d'aquest any. Això ja us ho he explicat. Aquí teniu Aquestes presentacions estaran penjades a la pàgina web. De fet, ja hi són, ja les hem penjat. Que sapigueu que movent-vos per aquí podeu anar a diferents recursos que us hem penjat aquí. De fet, aquestes presentacions de recursos i orientació ja se'ls ha fet als vostres fills i filles i a vosaltres, famílies, al centre on esteu ara. Quart d'ESO és un puntal. Nosaltres ho estem fent, ho estem fent durant aquest any, aquest acompanyament, i us posem aquí els webs perquè els tingueu recollits. Els webs, infografies, links que poden ser interessants. Aquí teniu els webs oficials, el de la preinscripció, que suposo que ja coneixeu i després us en tornarem a parlar, el de tria educativa, que és nou, molt nou, de la setmana passada. Després hi ha aquest d'unportal.cat, que ja us explicarem també, que nosaltres estem subscrits. Aquí al mig teniu, per si encara no teniu, els vostres fills i filles no tenen clar quin és el seu itinerari formatiu, teniu aquí tota la possibilitat, batxillerat, formació professional, si no acreditem l'ESO, què podem fer, i si volem fer el batxillerat per anar a un cicle superior, també teniu aquí tota una sèrie d'informacions que potser us poden interessar. I us deixo amb l'Albert Daví, que us explicarà com és el batxillerat aquí a l'Institut Jaume Balmes. Bona tarda a tots i totes, benvinguts, encara que sigui d'aquesta manera que no ens agrada ni a vosaltres ni a vosaltres. Veig que el xat ja va una mica calent. Ho dic perquè, com ha dit la Gemma, ens esteu fent tota una sèrie de preguntes que ja veureu que el Toni us donarà la resposta. No us anticipeu, perquè abans que acabem la presentació, totes aquestes preguntes que ens esteu fent, de si puc escollir grec, de quantes places, d'on puc fer la preinscripció, tot això us ho expliquem en aquesta presentació. O sigui, tingueu una mica de paciència. Mireu, la Gemma us ha parlat del PEC. El PEC és el projecte educatiu de centre i és un document que d'alguna manera pot ser molt teòric, però que nosaltres us animem a que el llegiu perquè no deixa de ser una mica l'ideari i el que volem que sigui el nostre centre. Nosaltres tenim molt clar que volem treballar els 4 pilars de l'aprenentatge amb els nostres alumnes com a objectius. Volem que ells aprenguin a conèixer, que a vegades sembla que hauria de ser o que podria ser l'únic que hauríem de fer potser els professorats o les institucions, que adquirissin tota una sèrie de coneixements, però el nostre PEC vol anar molt més enllà. També volem que aprenguin a ser, que aprenguin a fer i que aprenguin a conviure. Nosaltres ens agraden molt aquestes 4 accions i pensem que van lligades. I per això hi dediquem molts esforços. I segurament hi ha 2 projectes, 2 pilars fonamentals del nostre institut, dels quals n'estem molt orgullosos i que fan que tot sigui més fàcil a l'hora d'aplicar aquest PEC. I que per una banda és el PAT, és el Pla d'Acció Tutorial, per tant les tutories, i per l'altra és el projecte cultural, que és el conjunt d'activitats acadèmiques, obligatòries, optatives, extraescolars, que fan que puguem desenvolupar aquesta educació més integral dels nois i de les noies. Jo molt ràpidament us parlaré d'aquests dos blocs. Per una banda hi ha les tutories. Les tutories és el mateix. Nosaltres també li donem molta importància, li dediquem esforços, li dediquem organització, perquè pensem que és l'espai perfecte, és l'espai idoni per poder fer el seguiment, l'acompanyament i l'orientació de tots els nois i noies. Ho fem a l'ESO i també ho fem en el batxillerat. El que busquem en aquestes tutories és l'equilibri entre l'acompanyament i l'aconseguir que l'alumne sigui autònom i tingui iniciativa personal. Nosaltres són el tema de l'autonomia, de la iniciativa personal, l'estem desenvolupant al llarg de tota l'ESO i creiem que
el batxillerat hem d'aconseguir que ho siguin de manera plena, però això no vol dir que això vagi a compte que els hàgim d'acompanyar una mica menys. No, hem de trobar l'equilibri entre les dues coses. Aquí, les tutis, les tutories individualitzades que fan els tutors i les tutores amb els seus alumnes agafen un paper molt rellevant i intentem que, com a mínim, hi hagi 2 tutories individualitzades per curs per alumne, a part de la que es puguin fer també amb les famílies. Moltes vegades ens pregunten, sereu exigents? La resposta és sí, molt, ho serem. I aquesta exigència des d'on us vindrà? Doncs us vindrà des de totes bandes. Ara estic parlant i m'estic adreçant potser més als joves, als nois i noies. Us vindrà des de les diferents matèries, us vindrà des de les assignatures, us vindrà des dels professors, us vindrà des de la tutoria. I aquesta exigència també us vindrà des de coordinació, des de l'equip directiu. De totes maneres, també tenim clar que tots els nois i noies també són diferents. Intentarem exigir a cadascú el que ens pugui donar. Nosaltres coneixem molt bé els nostres alumnes, els de l'ESO, naturalment. Els de batxillerat creiem que en 3 mesos també, gràcies a les eines que hi posem, els coneixem molt bé. Per tant, sabem el que ens pot aportar cada un d'aquells alumnes i fins a on podem estirar perquè tothom pugui, a partir d'un treball, d'un esforç, d'una responsabilitat, d'una implicació, pugui donar el màxim de si mateix. I a la vegada, també ho ha comentat la Gemma, ens agrada saber que nosaltres també demanem i fomentem la participació i implicació de tots els alumnes, tant dins com fora de l'institut. A tots nivells. Us ha parlat que sabem que els interessos i les motivacions dels nois i de les noies són molt diferents. Intentem que des de l'àmbit social, científic, humanístic, voluntariat, dinamitzadors esportius, delegats verds, a nivell de participació del Consell de Delegats de l'Institut, del barri, que tothom trobi el seu espai per convertir els nostres joves en persones crítiques que tinguin consciència social i ciutadana. I que d'alguna manera s'impliquin en el seu territori, que en aquest cas és fonamentalment l'institut, però que també ho ha de ser el seu barri, també ho ha de ser casa seva, etc. Per tant, estem buscant persones compromeses a l'institut, també a la societat, i a la vegada, i digueu-nos una mica agosarats, doncs també intentem que això no sigui incompatible amb que també puguem ajudar i poder posar el nostre granet de sorra amb que puguin ser persones felices, que segurament és el que busqueu també les famílies, que els vostres fills i fills siguin feliços. Doncs nosaltres pensem que malgrat que hi hagi aquesta exigència, que malgrat que hi hagi la selectivitat allà d'aquí 2 anys, que tothom en faci referència, doncs que també hi hagi prous activitats i situacions al llarg d'aquests 2 anys perquè els alumnes també puguin gaudir de la seva estada a l'institut. Pel que fa més concretament a les tutories de batxillerat, que ja us he comentat aquesta primera imatge, això és una cosa molt comuna a tots els centres, l'organització i la comunicació entre els professors i els coordinadors ha d'anar molt a la una perquè els nanos puguin aprofitar i reeixir amb tot allò que se'ls demana. A nivell de tutories, jo us recomano que també entreu a la web i pugueu consultar el Pla d'Acció Tutorial. És un document també molt viu, tot i que també té una part teòrica, és una part molt viva, que també el refem no només amb les opinions dels tutors i de les tutores i dels coordinadors, sinó també dels mateixos alumnes. I com podeu veure amb les 2 imatges següents, teniu diferents blocs d'activitats que es fan des de les tutories. Naturalment, hi ha un primer bloc, que és l'acollida i l'acolliment de tots aquests alumnes nous al centre, que són el 40% dels alumnes nous de primer de batxillerat, després us explicarà el Toni, venen de molts altres centres. Per tant, és fonamental que pugui haver-hi aquestes diferents activitats, sortides de convivència, perquè ràpidament es puguin trobar com a casa seva, que coneguin tots els diferents espais, laboratoris, la biblioteca, etc. Això seria un primer bloc i que el anem desenvolupant perquè els diferents grups hi hagi una bona convivència i participació. Després, naturalment, també, com us he dit, el tema de la participació i elegir ràpidament gent que vulgui representar la seva classe a tots nivells. No només a nivell més com els delegats que podríem considerar normals, sinó també a nivell de delegats verds, com deia la Gemma, de dinamitzadors esportius, de l'orquestra, etc. Naturalment, també els alumnes venen de molts centres diferents. Per tant, pensem que també és bo que hi hagi tot unes sessions d'intentar anar a la una amb el tema de tècniques d'estudi i d'hàbits d'estudi.
no? Segurament venim d'escoles amb exigències diferents, doncs pensem que és bo que puguem compartir totes aquestes eines que tothom porta, però que a la vegada també els hi puguem assessorar i aconsellar quines són més adients per poder reeixir en els seus estudis i en la seva vida diària. Des de primer de batxillerat començaran el treball de recerca a partir del mes de gener, per tant, també hi haurà una orientació i un treball, un seguiment amb el treball de recerca, que també us explicaran després, que és una part molt important a nivell de nota del batxillerat. Després també tenim tota una sèrie de conferències i xerrades de divulgació. Pensem que és bàsic. És un espai de formació i d'intercanvi de coneixement, tant de l'àmbit humanístic com social com científic, on venen escriptors de referència, venen jutges, venen periodistes, venen polítics, venen científics, i pensem que és un espai on els nanos també poden aprofundir i poden tenir aquest intercanvi amb gent encara molt més experta del que podem ser els diferents professors en les nostres àrees. I en fem un parell per trimestre, tant a primer de batxillerat com a segon de batxillerat. Després també tindríem aquest seguiment i acompanyament del procés educatiu a través de les tutories individualitzades. En el cas de segon de batxillerat també hi ha uns altres blocs. Naturalment, s'acabarà el procés del treball de recerca, que han començat a primer, i bé, ara tampoc el segon de batxillerat queda una mica més lluny, però naturalment aquí hi haurà el bloc de l'orientació sobre l'ESPAU i sobre els estudis posteriors, ja sigui a la universitat o sigui en grau superior, doncs hi ha aquesta part d'orientació. Aquesta última imatge faria referència a aquesta altra pota tan important, que seria el projecte cultural. També el teniu a l'institut, al web de l'institut, el podeu consultar perquè és una de les altres coses que pensem que el val més en aquest aspecte ha reeixit satisfactòriament, que és aquest ventall tan gran de tot tipus d'activitats perquè tothom hi pugui trobar cabuda en funció dels seus interessos i de les seves motivacions. I que alhora ajudin aquests alumnes a acabar de complementar el seu currículum i també a nivell d'una dedicació més integral i més plena de tots els nois i les noies. En primer lloc, hi haurien les activitats de centre. Les activitats de centre, a part de les que estarien d'alguna manera institucionalitzades, com podrien ser el Sant Jordi, com podria ser la festa de Nadal, la festa de final de curs, carnestoltes. També anem amb tots aquells alumnes que vulguin fer una esquiada de primer de batxillerat. Aquest any hi van anar 99, o sigui que hi van anar pràcticament la majoria. Segon de batxillerat també s'organitza un viatge de fi d'estudis. Aquestes serien les activitats més de centre. Pel que fa a idiomes, també ho ha explicat la Gemma, per tant jo no ho explicaré. Sí que hi ha tota la possibilitat de fer intercanvis. Intercanvis en el cas de batxillerat amb França, amb Dublín, Irlanda, amb el tema d'anglès i també amb Alemanya i amb Itàlia, depenent de l'any. Per tant, hi ha aquestes possibilitats. A nivell de concursos, doncs el que us dèiem, ens agrada sempre pensar que el joc i la curiositat ajuden a l'aprenentatge dels nois i de les noies. Per tant, ja sigui amb concursos interns, com poden ser els jocs florals, el disseny gràfic, la fotografia matemàtica, els contes a l'esprint, com activitats externes que organitzin altres entitats que no siguem nosaltres, animem sempre els alumnes a que hi puguin participar. Us poso un exemple. Ara han fet els Jocs Florals, naturalment per Sant Jordi, però més enllà dels Jocs Florals pròpiament dit, amb llengua catalana i castellana i també amb llengües estrangeres, perquè també es podia participar amb llengua anglesa i amb llengua francesa, doncs diferents departaments han organitzat altres concursos per desenvolupar diferents habilitats dels nostres alumnes. Hi havia també aspectes de disseny gràfic, a nivell artístic, el Departament de Filosofia feia curtmetratges, igual que el Departament de Socials, o sigui que no només hi havia el tema més de jocs florals, sinó que s'obria des dels diferents departaments. A nivell d'activitats complementàries, els diferents departaments també pensen que per acabar d'assolir els diferents coneixements o el seu currículum, les diferents competències, doncs és bo que surtin i que vagin al teatre, que vagin al cinema, que vagin al museu, que vagin a veure aquesta exposició, que vagin al centre cívic pertinent per fer diferents activitats. És un centre que surt bastant de l'institut per poder reeixir també amb les diferents activitats que es plantegin. Per tant, se'n fan força. Aquí teníeu unes quantes. De les xerrades de divulgació ja us he comentat abans i d'activitats extraescolars també ho he comentat. L'AMPA, tenim una AMPA molt potent que també ofereix activitats pels alumnes en funció dels seus interessos. S'han fet activitats de teatre o es fan, de robòtica, també en llengües estrangeres si s'esqueia. I després tenim una associació esportiva també molt potent
i ha comentat que hi havia més de 300 alumnes de l'institut que hi participaven. En el cas de batxillerat, ara mateix sembla que teníem, no sé si eren gairebé 80 alumnes de batxillerat que hi participen directament en diferents equips, i aquí també és com sempre, oferim esport federat per aquells alumnes que els agradi l'esport de competició i oferim esport escolar per tots aquells alumnes que l'únic que volen fer és fer una mica de salut, trobar-se amb els companys i companyes i fer un parell de dies d'esport d'una manera no tan intensa com podrien fer els federats. I en principi jo ho deixaria aquí i segueix el Toni. Molt bé. Jo soc Antoni Garrido, soc del camp d'estudis i me toca parlar de la part més del batxillerat. Després, algunes preguntes que heu fet, després les contestem totes. Quan parlem del dia a dia, totes les que heu fet, de quantes places, etc., entren després. Anem a centrar-nos ara, s'acaba l'ensenyament obligatori i tots els vostres fills i filles hauran fet amb els seus centres moltes sessions d'orientacions on les estaran fent, igual que nosaltres les hem fet. El nostre material d'orientació el tenim obert a la web. Hi ha unes notícies amb molt material i molts enllaços. I ara ens centrem en aquell alumne que ha acabat l'ESO, ha obtingut títol de l'ESO i vol fer batxillerat. El batxillerat és un ensenyament generalista que no porta cap ofici a priori, sinó que prepara per un estudi posterior que pot ser estudis universitaris o FP de grau superior. Per tant, és un estudi generalista i força teòric. No és tan pràctic com la FP, no? Molt bé. Aleshores, anem a parlar del batxillerat. El tipus de batxillerat hi ha 3 modalitats, el científic-tecnològic, l'humanístic i ciències socials i l'artístic. Nosaltres, al Balmes, l'única modalitat que no fem és l'artística. La de científic-tecnològic, humanístic i social les fem. Molt bé. Com nosaltres també oferim, dintre de les modalitats aquestes del tipus de batxillerat que tenim tant si és científic, tecnològic, humanístic i social, oferim la possibilitat de fer batxibac. Batxibac és una doble titulació. Si algú clica en aquest enllaç, teniu una explicació, uns 3 o 4 pàgines i una pàgina web on està tota l'explicació, fins i tot hi ha un vídeo on s'explica una mica què és el batxibac. El batxibac, a gran tret, és que si se fa el batxillerat d'aquí, el batxillerat català, amb algunes adaptacions, que essencialment és 1/3 de les hores se fan en llengua francesa, i se fan unes optatives obligatòries concretes, s'obté, si se passa la prova externa de França, el títol de batxillerat francès, a més del batxillerat de l'estat espanyol. I, per tant, se té la doble titulació. És el que diem la titulació de batxibac, batxillerat espanyol i batxillerat francès. Després la concretarem. Molt bé. Amb el Balmes, el tipus de batxillerat que fem, clar, si se fa batxibac, la primera llengua estrangera és francès obligatòriament. Això no hi ha cap dubte. Després ho concretem. Però si no se fa batxibac, com a primera llengua estrangera, s'ha d'agafar una altra de les que oferim. I nosaltres oferim anglès, alemany, francès i italià com a primera llengua estrangera. Val a dir que el grup d'alemany i francès estan superconsolidats, això no hi ha cap dubte que hi ha grup fet, i són cursos que no comencen de zero, perquè la gent ha d'haver fet aquesta llengua ja a l'ESO. Per tant, se necessita tenir un cert nivell, no són cursos que comencen a nivell zero, ni cap dels 3. L'italià portem uns quants anys que no surt suficient alumnat com per fer un grup. És a dir, necessita que hi hagi, l'administració demana que per formar un grup d'italià hi hagi almenys 10 persones que puguin fer italià. És a dir, fa 6 anys o 7 anys va haver una generació nostra del centre que va començar italià a primer d'ESO i va aconseguir acabar el batxillerat, però des d'aquella última generació portem uns anys on aquesta primera llengua italià no està sortint. Si sortís prou gent per fer-la, evidentment la integraríem. A les peticions de matèries ja veieu que té pocs números d'afegir. Seguim. A part d'això, al batxillerat tenim batxillerat diürn i batxillerat nocturn. Com nosaltres tenim batxillerat diürn, al batxillerat diürn, i contesto una pregunta, tenim 4 grups de primer i 4 grups de segon. Per tant, som un centre de batxillerat gran. Podem oferir moltes combinacions de matèries. Això en centres petitets que tenen 1 o 2 línies hi ha molt poques combinacions de matèries. Nosaltres podem oferir moltes i n'oferim a prop de centenars. Després se les concretarem. I també fem el batxillerat nocturn. En batxillerat nocturn només hi ha un grup a diürn, un grup a primer i 2 grups a segon. Per tant, al batxillerat nocturn no es poden fer tantes matèries, tantes combinacions de matèries,
només unes concretes, perquè no hi ha alumnat per oferir-les totes, i les que no es poden fer en horari presencial, normalment la gent les acostuma a completar a distància a l'IOC. Després parlem. El currículum de batxillerat. El currículum de batxillerat, les 30 hores de batxillerat, se separen en dos grans paquets. Les matèries comunes, que són 14 hores, en aquestes 14 hores ja estan les 3 hores de llengua estrangera, per tant, hi ha una part aquí que cada un alumne personalitza, no? És a dir, 11 hores més 3 de llengua estrangera, de la primera llengua estrangera, i després hi ha 16 hores que cada alumne personalitza segons el tipus de batxillerat que vol fer. És el que diem matèries de modalitat o específiques. Després hi entrarem. En el cas del batxillerat també hi ha una cosa que diem treball de recerca, que és un petit treball d'investigació tutoritzat pel professorat que se fa a cavall entre primer i segon. Se comença entre octubre i novembre de primer de batxillerat. Se comença a triar i al gener comença la tutoria per començar a treballar i s'acaba a l'octubre, novembre de segon de batxillerat. I se fa aquest petit treball d'investigació que nosaltres la fem de forma individual, que és el que la norma inicialment reclama. Ja sé que hi ha centres por ahí que ara ja l'estan fent en grup, però la norma en principi diu que ha de ser individual, però la realitat s'està imposant d'una altra forma, nosaltres el fem de forma individual, i és una part molt important del batxillerat, perquè la nota d'aquest treball és un 10% de tot el títol de batxillerat, de primer o segon. I ara anem a entrar a les matèries. Les matèries. El currículum del batxillerat. Les matèries comunes són aquestes que teniu aquí a la primera part de la diapositiva. Són català, castellà, ciències del món contemporani a primer, llengua estrangera, educació física a primer, filosofia a primer i història de la filosofia a segon, història a segon i l'hora de tutoria. Això sumen 14 hores a cada curs. Aleshores, ara queden les 16 hores que cada alumne personalitza. D'aquestes 16 hores, hi ha 3 matèries que són de 4 hores cadascuna, que són matèries de modalitat, que van molt lligades al tipus de batxillerat que una persona vol fer. I, per tant, és obligat que aquestes 3 matèries siguin de la teva modalitat. Els de científic tecnològic han d'agafar matèries del científic tecnològic, ja tindran 12 hores fetes, i de l'humanístic i social han d'agafar 12 hores de l'humanístic i social. A més, hi ha una obligatorietat, des que va aparèixer la llei Wert, que van imposar que els del científic tecnològic han de fer obligatòriament les matemàtiques del científic tecnològic. Els de l'humanístic i social han de fer obligatòriament el llatí o les matemàtiques aplicades a les ciències socials. Amb el nostre centre, si algú vol fer les dues, ho pot fer. Però, en principi, una de les dues és la que ha de ser obligatòria. I les altres dues se trien entre les del tipus de batxillerat. En el cas del batxillerat artístic, que nosaltres no el fem al Balmes, la matèria obligatòria és fonaments de les arts a primer i fonaments de les arts a segon. Per tant, a tothom que fa un batxillerat fa 12 hores de la seva modalitat, de les quals 4 estan definides obligatòriament. Queden 4 hores més. Aquestes 4 hores més, què és el que es pot agafar? Aquí teniu, per exemple, abans d'entrar a aquestes 4 hores, no, torna una mica, aquí. Aquí teniu el tipus de matèries de modalitat que van lligades a cada modalitat. Amb el científic tecnològic podeu observar que la majoria tenen l'1 i el 2, no? Matemàtiques 1, que se fa primer, i matemàtiques 2, que se fa segon. Biologia, 1 i 2, ciències de la Terra, que és la geologia, biologia, 1 i 2, dibuix tècnic, 1 i 2, física, 1 i 2, química, 1 i 2, i tecnologia industrial, 1 i 2. I també hi ha una matèria que se fa segon, que és electrotècnica. Aquesta matèria nosaltres, al nostre centre, fa anys que no tenim molts clients per fer-la. I és l'única que portem diversos anys que no la fem. Si algú la vol fer, si hi ha prou gent, la farem en presencial, però si no, si algú li està molt interessat, la pot fer a distància a l'IOC, la pot completar, si no hi ha un grup suficient de 10 persones per fer-la. En l'humanístic i social hi ha algunes matèries que també són de 2 anys, les matemàtiques aplicades a les ciències socials, el llatí, l'economia d'empresa i el grec, tant 1 i 2. Nosaltres tenim el grec consolidat, tant a primer com a segon, és a dir, contesto una pregunta que algú havia fet, i després hi ha matèries que són d'un any de durada, que són les que no tenen ni l'1 i el 2, que és l'economia, la història de l'art, història del món contemporani, literatura catalana, literatura castellana, i veig aquí falta la literatura universal, és aquesta literatura del món contemporani que està repetida, ja ho arreglarem a la diapositiva. La literatura universal. Què és el que fem els centres? Aquestes matèries les podríem oferir a primer o segon.
el que fem tots els centres és que oferim a segon de batxillerat les matèries que són examinables a la selectivitat i oferim a primer les matèries que la gent no es pot examinar a la selectivitat. Conclusió, oferim a primer economia, història del món i literatura universal. I totes les altres les oferim a segon. Molt bé. En el batxillerat artístic hi ha altres tipus de matèries, l'obligatòria d'opció és el fonaments de les arts, hi ha algunes que estan a cavall, les literatures universal, catalana i castellana, història del món, estan a cavall entre el humanístic i ciència social, i després està el dibuix tècnic, que també té a veure amb el batxillerat científic. Aquestes són les matèries de les quals tothom ha de fer 3 matèries d'una columna a primer, 3 matèries d'una columna a segon, tant a primer com a segon. I ara queden 4 hores. Amb aquestes 4 hores que s'han de triar, què es pot fer? Es poden fer més matèries de modalitat, que aquí podrien ser matèries de la teva modalitat o d'una altra modalitat. Exemples que ens passa. Gent del científic tecnològic que diu, ai, doncs a mi m'agradaria fer història del món perquè també estic molt interessat. Doncs cap problema, la podries fer, no? O dius, ai, podria intentar fer, a veure si pogués fer economia de l'empresa. Si l'horari ho permet, cap problema. I si l'horari presencial no ens ho permet, també ho arreglarem perquè se pot fer alguna matèria a distància a l'IOC i després comentaré com, no? Però, a part de fer més matèries de modalitat, de la teva o de l'altra, també pots fer matèries optatives o matèries específiques que es diu. Aquí el nom va canviant històricament, però estem parlant del mateix. Se poden fer les segones llengües estrangeres, que oferim en 2 hores a primer i 2 hores a segon. Se completa la segona llengua estrangera que la gent ha començat a fer a l'ESO. Se fa psicologia, que nosaltres l'oferim en 2 hores a primer, i sociologia, que l'oferim a segon. Matèries dissenyades pel propi centre. Aquí nosaltres tenim històricament expressió escrita, que la fem en castellà, mitjans de comunicació que la fem en català per treballar i reforçar tot el que se refereix a l'àmbit de l'expressió, i cultura clàssica, manteniment i nutrició, que és una assignatura que fem de l'àmbit d'educació física i que també té molt èxit. I després, també a segon, se pot fer una matèria que es diu estada a l'empresa, que és una matèria que quan s'acaba primer de cara a segon, se fa unes pràctiques en una empresa i compta com una matèria de segon. Aquí hi ha 2 vessants. Si se treballa en 70 hores, compta com una matèria de 2 hores, i si se treballa tot un mes, tot el mes de juliol, en una empresa s'ha de fer pràctica, s'ha d'omplir un formulari del que se fa cada dia, fer una memòria de què és el que s'ha fet a l'empresa, etc. I tot això, al final, dona una nota i s'avalua. Si se fa 70 hores és una matèria de 2 hores i si se fa 140 hores de feines és una matèria de 4 hores. I, per tant, és una matèria específica a fer. L'alumnat que fa batxillerat francès. Aquí és obligat, el batxillerat francès, les optatives ja les té triades, perquè és obligat que faci història d'Espanya i França a primer i segon, fent 2 hores i 2 hores, i literatura francesa a primer i segon. I, a més, el nostre alumne de batxillerat ha de participar amb la preparació i un intercanvi mentre s'està fent primer de batxillerat. Per tant, l'alumnat de batxillerat no li cap fer optatives perquè ja està fent les optatives obligatòries del batxillerat. Val a dir que després també ens trobem en situacions personals pròpies que algú diria, escolta, però jo és que vull fer un batxillerat de ciències i vull fer batxillerat i sembla que no m'hi cap, perquè m'has dit que he de fer 3 matèries de modalitat, he de fer les optatives i jo vull fer matemàtiques, física, química i biologia. I són 4. No puc fer batxillerat? Sí, tranquil, pots fer batxillerat. Perquè tu fas 3 matèries al centre de les troncals del batxillerat científic, fas les optatives i, escolta, necessites 4 hores més, que se passaran de les 30. Aquestes 4 hores les fas, te matriculem nosaltres, i les fas a distància amb l'Institut Obert de Catalunya. És una assignatura. Tots els centres poden fer matèries a l'Institut Obert de Catalunya, a l'IOC, que són matèries que per composició horària el centre no pot oferir en presencial, tu te matriculem el centre a l'IOC. Les segueixes setmanalment, estàs fent les pràctiques, tot ho fas per internet, no? I tens 2 moments d'examen presencial, un al gener i un altre a l'abril. I amb aquests 2 exàmens presencials tu aproves aquella matèria.
Si la matèria és de 4 hores, dura tot l'any. Per tant, hi ha un examen al gener i un a l'abril. Si és una segona llengua estrangera o una matèria de 2 hores, optativa de 2 hores, que el centre no ha pogut oferir-te, se fa durant només mig curs. Per tant, normalment la llengua es fa a l'inici de curs, d'octubre a gener, s'examina i acaba aquella matèria extra. Per tant, sí que es pot fer batxillerat en 4 matèries de modalitat. Igual que si alguna combinació de matèries, nosaltres oferim moltes combinacions, però si alguna matèria de la combinació que a alguna persona li interessa molt, molt i molt, no la podem oferir en presencial, no és cap problema. Si no te la podem oferir en presencial, nosaltres intentarem sempre moure les franges, moure les matèries perquè la puguis fer en presencial. Però si al final no te la podem oferir, la podràs fer a distància a l'IO. Se poden fer 2 matèries a primer i 2 matèries a segon. Normalment la gent fa una, els pocs que fan les 5 matèries a l'IO. Passem a la... Com triar un moment, com triar aquestes matèries, aquí hi ha una diapositiva, quan se parla d'orientació, després us seguim, de vegades com triar què és el que necessito fer, és una cosa d'orientació molt important. Si se clica aquí, aquí se van les taules de ponderació que tenen que veure amb la selectivitat. Al final de la diapositiva hi ha un enllaç que explica com va tot això de la selectivitat. La selectivitat dels nois vostres serà la selectivitat del 23. Però, per exemple, la Gemma us està ensenyant les taules de ponderació de les matèries importants de la selectivitat d'aquest any. Aquestes són les matèries examinables a la selectivitat que permeten aconseguir punts extras. És a dir, punts. Aquí se veu, segons els estudis, si per aquest estudi se considera que aquella matèria és important. Si és important, apareix de color groc, que vol dir que te dona un 20% de punt extra de la nota. Si la veieu de color gris, és que te dona un 10%. I si no veieu res escrit, és que per entrar a aquell estudi, aquella matèria no te dona punts extras. Això és una part de l'examen de selectivitat voluntari que permet que la gent aconsegueixi 4 punts extras que suma la nota de 10. Això queda una mica lluny. Els nostres nanos, si us han fet sessió d'orientació, ja ho mirareu, però una visita per aquí o per les webs d'orientació sí que dona idea de dir jo vull dedicar-me a aquesta professió, a aquest estudi. Amb aquest estudi passejo, me'n vaig al futur, passejo pels estudis universitaris, per la web d'orientació, dels que és link que us hem presentat a l'inici, i que si mireu la presentació de l'ESPAU també està linkat amb aquella presentació. Passejo, miro per fer biotecnologia quines matèries són les que consideren importants, doncs aquestes són les que he de fer, no? I per tant, torno al present i miro quines són les matèries que he de fer al present. Això forma part de l'orientació, que és una cosa més complicada. Passem a la següent. Hi ha una sèrie d'alumnes que simultanegen estudis professionals de música i dansa. Els que ho estan fent, els estudis professionals, tenen preferència per entrar al Balmes. Com se fa? En el moment de la preinscripció, a l'imprès hi ha una pregunta que te diu que si estàs simultanejant estudis professionals de música i dansa. Hi ha una creu que s'ha de marcar. En el moment de la matrícula, aquesta persona ha de demostrar que està matriculada o pendent de matricular en un conservatori professional de música o a l'Institut del Teatre, a un conservatori municipal de dansa. Aleshores, tindrà preferència i tindrà preferència a la plaça. Són els primers que hi entren. Després entren els dels centres adscrits. Centres adscrits del batxillerat en tenim l'Institut del Teatre, que són els que venen de dansa, i l'Oriol Martorell, que fan estudis professionals de música. A l'ESO fan els estudis integrats. Aquests són els centres que tenen preferència i després van tota la resta de gent a igualtat de punts. La gent que està fent estudis professionals de música al conservatori o la gent que està fent música en una escola autoritzada per al Departament d'Educació, els que estan fent en una escola autoritzada no tenen preferència per la preinscripció, però sí que en tots els centres se li pot convalidar algunes hores. Les hores que es poden convalidar són les 4 últimes del currículum, aquelles en les que estan les optatives, les que van de les 12 a les 16 hores, en les quals se poden agafar optatives o matèries d'una altra modalitat. No és obligat, és si una persona vol fer-lo, no t'obliguen. Si tu vols intentar fer una altra matèria, la intentes fer. Si al llarg del curs veus que necessites temps i no pots seguir-la, ja la convalidarem a posteriori. Aquí està tota la documentació oficial, fins i tot amb aquest símbol més, nosaltres hem posat els documents oficials de data juliol del 2020, on expliquen tot el tema de les convalidacions. Correcte? Si a algú li interessa, el buscarà. Al juliol del 2021
trobareu, si cleu aquest enllaç, el nou perquè nosaltres l'actualitzarem, no? Però normalment això se publica cap al mes de juliol. Però no hi ha previsió de que hi hagi canvis al respecte. Doncs seguim. I anem ja a la part pràctica. Clar, nosaltres heu de fer la preinscripció al batxillerat. Ja heu decidit que voleu fer batxillerat. Nosaltres oferim el científic, tecnològic, humanístic i social. Com tenim 4 grups a primer i 4 grups a segon, tenim moltes possibilitats de matèries. I ara, a part de la inscripció oficial, que els terminis són molt... no ajuden al treball del centre, perquè van molt lents, sembla que la preinscripció encara circulant a l'imprès i tot això va per internet, hauria de ser un pèl més ràpid, no? Això és la meva opinió, una opinió meva personal. Us demanen fer la preinscripció. Una vegada us prescriviu, surt la llista d'admesos. Una vegada surt la llista d'admesos, al juliol us matriculeu. Us podeu pensar que nosaltres no us preguntarem les matèries que voleu fer fins al juliol? No podrem contestar si una persona vol fer biologia aquí, que és de l'humanístic i vol fer biologia en presencial del científic tecnològic. No li podrem dir fins al final de juliol o a l'agost si pot fer aquesta matèria? Aleshores, evidentment que no. Per tant, nosaltres, a part de l'imprès oficial, que vosaltres heu fet tots els imprès oficials, ja us demanem, quan ho feu la preinscripció, quines matèries voleu fer, perquè nosaltres hem de començar a treballar. Als nostres alumnes ja els hi hem preguntat, i aleshores, ara, a tots els que feu la preinscripció, us demanem que ompliu aquest formulari de matèries que voleu fer. Aleshores, amb aquest formulari, no sé si valencià, de moment jo crec que no l'ensenyem, de moment, el conto un moment. Essencialment, amb aquest formulari, què és el que volem ensenyar? Nosaltres hi ha centres que quan diuen els itineraris de batxillerat ensenyen 3 o 4 columnes. L'humanístic, el científic pur, el científic aplicat, el tecnològic, i fan 4 o 5 columnes. Nosaltres, com tenim moltes combinacions de matèria, ho oferim d'una forma diferent. Nosaltres oferim aquestes 16 hores que s'ha de triar en franges. I en cada franja posem matèries diferents i la gent se les ha de combinar. Per exemple, no sé, Gemma, jo crec que ho podem ensenyar en paper, ensenyem el format paper, perquè així ho veureu. Ho demanem en formulari, però si ho voleu veure en format paper, aquí seria, primer, triar les matèries i la part de baix és la que a mi m'interessa. Ensenyem el quadre de baix. Aquí hi ha 2 columnes, és el científic tecnològic a l'esquerra i l'humanístic i social a la dreta. Si jo soc del científic tecnològic, en cada una d'aquestes franges, que són de 4 hores, he de col·locar matèries. He de col·locar una matèria. Els de la columna de l'esquerra és obligat que en una d'elles posi matemàtiques, surt diverses vegades biologia, surt diverses vegades química, i els de la columna de la dreta heu de triar obligatòriament matemàtiques o llatí, o les dues, podeu triar també les dues. I aquí és obligat que tothom triï 3 matèries de ciències, els de ciències, i els de lletres, 3 matèries de l'humanístic i social. Els que fan batxillerat a la franja 1 ja la tenen triada. La franja 1 és on nosaltres posem sempre les optatives. Aquesta és comuna per tots els de ciències i els de lletres. Per tant, els de batxillerat aquí fan obligatòriament les assignatures de batxillerat. Aquí és on oferim la psicologia, la sociologia, el manteniment i nutrició, totes aquestes, les segones llengües, perquè les poden fer tant alumnes de ciències com del científic tecnològic com de l'humanístic i social. Nosaltres això no ho demanem que ho feu en paper, ho demanem amb el formulari. Si tornem al darrere i algú vol veure els exemples, no. Ensenyem els exemples un moment, però passarem ràpid. Això seria un exemple d'omplir-lo en paper. Són exemples de l'any passat, però és el mateix. Aquí aquesta persona fa alemany, baixem cap a baix, i vol fer física, biologia, geologia i matemàtiques. Passem a una altra. Aquesta persona diu que vol fer francès i tira cap avall. Vol fer química, matemàtiques, segona llengua alemany i psicologia. Això el formulari us ho va preguntant per ordre, per tant no us podríeu equivocar. Aquesta persona, l'exemple 3, vol fer alemany i també vol fer química. Aquesta persona vol convalidar, és una persona d'aquesta que està fent estudis del conservatori, per tant ja pensa que 4 hores no la farà, i fent química, geologia i matemàtiques considera que ja té prou pel seu batxillerat científic tecnològic. Seguim un altre exemple, a veure si surt algun d'humanístic. Aquest és d'humanístic, aquesta és una persona que fa de primera llengua alemany
i fa, mira, aquesta persona vol fer 4 matèries de modalitat i fa història del món, economia, matemàtiques aplicades a les ciències socials i economia de l'empresa 1. I a veure, agafem un de batxibac, aquesta persona fa francès i fa el batxibac, per tant, la franja 1 ha marcat la creu a baix de tot, i fa matemàtiques, economia, i és una persona que també vol fer llatí, perquè no té clar si el seu perfil és més lingüístic o més econòmic, ja ho decidirà més de cara a quan faci segon. Nosaltres això, i un últim exemple, aquesta persona diu, aquesta és una alumna que fa estudis professionals de dansa, per tant fa anglès, convalida l'educació física, perquè està fent a l'Institut del Teatre dansa, convalida també 4 hores, perquè amb els estudis de dansa ja en té prou de dedicació, i aquesta persona fa llatí, literatura universal i història del món. És a dir, hi ha moltes combinacions. Si les comptéssim, aquí nosaltres no tenim 4, ni 10, ni 20 itineraris, tenim més de 60 itineraris. Nosaltres volem que ens ho contesteu amb aquest formulari que teniu aquí obert. Si vols clicar ja en el del primer, l'he obert avui perquè la gent pugui contestar. Aquí una mica ho explica i pantalla a pantalla també hi ha informació, us demana el correu, què voleu fer i passeu a la següent pantalla, etc. No fa falta seguir-ho, jo crec que no. Tornem a la presentació i no sé, preguntes que han sortit de batxibac. Algú ha preguntat, la creu de simultanietat ja l'he contestat. Algú ha preguntat, quantes places oferiu de la prescripció del científic tecnològic i de l'humanístic i social? No podem oferir-lo. Nosaltres, als centres que oferim el batxillerat humanístic, social i científic tecnològic, a la prescripció no podem triar a l'alumnat segons si ens interessa que faci de ciències, científic, tecnològic, humanístic i social. Entren per punts i una vegada han entrat, nosaltres hem de configurar l'horari per atendre aquelles peticions. Per tant, no sabem si els 4 grups seran 2 de científic tecnològic i 2 de l'humanístic i social o això és el que pel senyor que fa els horaris li interessaria, no? El senyor que fa els horaris, fer-ho més fàcil, no? Però aquest any, per exemple, aquest curs acadèmic no ha estat possible, hi ha hagut un 60% que ha agafat el científic tecnològic i s'ha hagut de connectar. Els 4 batxillerat han tingut alumnat de tots els tipus de batxillerat, per la qual la complicació horària és superior, però estem obligats a atendre a la població. Les del batxillarat. Al batxillarat sí que tenen una oferta diferenciada. Després comentarem l'oferta, quan arribem a la part pròpia. Després comentarem l'oferta. Al batxillarat tenen una prescripció pròpia, individual. Quan posi el calendari, després la Gemma ho repassarà. Batxillarat se prescriuen la setmana vinent. I direm una sèrie de places que són pròpies pel batxillarat. Em sembla que demà ha de sortir l'oferta, demà sortirà i sortiran 16 places per primer de batxillarat. A segon de batxillerat no podem oferir places. Tota la resta de places que oferim per a alumnat de fora, nosaltres tenim, aquest curs tenim 4 grups de quart d'ESO. Per tant, oferim la majoria d'alumnes nostres, alguns se'n van a fer batxillerat artístic o se'n van a fer cicles formatius, però els alumnes nostres se queden al centre i ocupen places que tenim. I el resta de places són les que oferim. Oferirem aproximadament, a part de les del batxillarat, aproximadament al voltant d'aquestes trigaran un dia més per sortir l'oferta, però aproximadament una trentena de places. Això suma al voltant d'una 30 i poques places, 46-50 persones que entren de fora. Hem d'oferir aquestes i no podem oferir més perquè l'alumnat nostre ens demana que si no entra al batxillerat artístic li hem de guardar plaça aquí i estem obligats a guardar-li plaça. La realitat final és que una vegada la gent se matricula al mes de juliol, de la gent que queda en llista d'espera, alguna vegada algun d'ells comencen a trucar la gent al mes de juliol i entra. I alguna vegada el nombre de gent que acostuma a entrar, és a dir, les places que entren, sumant els 16 del batxillarat i les pròpies, acostumen a estar entre 50 i 60. Aquest any no sé si estarà més a prop de 50, depèn perquè l'alumnat també canvia d'opinió, creu que ara vol fer això, després fan doble prescripció a batxillerat i a un cicle formatiu i quan li donen la plaça de cicle formatiu diu, ostres, m'interessa, no se matricula a batxillerat, aquella vacant s'ofereix a la gent de llista d'espera. Sabem que els terminis són molt llargs, no els generem nosaltres. Nosaltres intentarem contestar si hi ha vacant, no esperarem al mes de setembre. Al mes de juliol us trucarem si algú ha quedat en llista d'espera i li oferirem la plaça per tranquil·litzar-lo el més ràpid possible. Jo acabo ja aquí de l'avaluació, conto lo d'avaluació i aleshores ja la Gemma conta les parts més quotidianes de com va.
La prescripció a lo que no és batxillerat comença després del batxibat, comença la setmana de l'11, de l'11 al 17. Els terminis són per tota Catalunya els mateixos. L'avaluació del batxillerat. La nota del batxillerat és molt important. Se calcula un 10% és el treball de recerca i el 90% és la mitjana aritmètica de totes les matèries que es fan. Tant si la matèria és de 2 hores, com de 3 com de 4. Se sumen totes les matèries, se divideix pel nombre de matèries, se calcula el 90% i després se li suma el 10% de la nota de treball de recerca. Això dona una nota de batxillerat. Aquesta nota és molt important perquè, a part d'utilitzar-se per fer estudis posteriors, per anar a fer estudis d'FP superior, dona punts, la nota aquella són punts per entrar a aquest estudi, també dona punts per entrar a la universitat, perquè aquesta nota forma el 60% d'aquesta nota més el 40% de la nota de la primera part de la selectivitat, de l'ESPAU, forma la primera nota d'accés a l'ESPAU, que és una nota que va del 5 al 10. També per al títol francès, l'alumnat que s'examina de el que seria la selectivitat francesa, de la prova francesa, la nota del títol francès consta un 70% de la nota del batxillerat espanyol i un 30% la nota externa. Això dona la nota del títol francès. Per tant, la nota del batxillerat és molt, molt important. I no se juga a segon, no, se juga a primer. Les notes que s'acaben a primer, per tant, s'ha de treballar des del primer dia i esforçar-se al màxim, són inamovibles quan s'està fent segon. S'acostuma a sumar entre matèries de primer i segon, entre 16 i 20, segons si he fet matèries de 2 hores d'optatives o he fet matèries de 6 hores. De 4 hores, perdoneu. En les avaluacions, a primer de batxillerat fem una avaluació abans del primer trimestre, cap a l'octubre, i 3 avaluacions trimestrals, i l'avaluació de juny, a final ordinària, i a primer de batxillerat ja està l'avaluació de setembre. Segon de batxillerat acaba més d'hora, com acaba el mes de maig, en la qual cosa fem les 3 avaluacions inicials, l'avaluació del mes de maig que acaba el curs, la gent que aprova s'examina de selectivitat al mes de juny i la gent que li queda alguna cosa per recuperar, els exàmens extraordinaris de batxillerat de segon no se fan al setembre, sinó se fan ja al mes de juny. Per tant, el segon de batxillerat acaba molt ràpid. El pas de primer a segon és molt simple, s'ha d'aprovar tot o com a màxim 2 matèries per passar de primer a segon i quan un està fent segon sí que és veritat que no fa falta repetir-lo sencer. Si un aprova 2 matèries, pot seguir fent només les 7, 6 o 7 matèries que li acaben per acabar. Al final, quan se té el títol de batxillerat, un ja se pot presentar a la selectivitat i aquí ja està. Ara jo crec que una vegada la visió de batxillerat, la Gemma compta les qüestions pràctiques i després contestem a les preguntes que feu. Ui. A veure, qüestions pràctiques, la primera és l'horari. Nosaltres, el nostre centre fa horari intensiu de matí, de 8 a 11, a les 11 fem esbarjo i de 11:30 a 2:30, a les 14:30, i durant l'esbarjo els nois i noies de batxillerat surten al carrer. També poden sortir si tenen alguna assignatura convalidada o aprovada en cas de segon de batxillerat. Una altra especificitat del nostre horari és que a les últimes hores del matí deixem hores de matèries específiques, perquè són les que normalment l'alumnat que fa simultaneïtat de música, dansa i el batxillerat, doncs aquestes no les cursen i, per tant, se'n poden anar més aviat a cada un dels respectius centres de música o dansa. Pel que fa al nocturn, és horari intensiu de tarda, de 4 a 9. Més qüestions pràctiques. Assistència i comunicació. Sobre l'assistència, fem un control diari d'assistència. A partir de l'any que ve tindrem una plataforma nova que és la iEduca, que no sé si la coneixeu, però també permet tenir una app al mòbil i, per tant, la família està informada. Fem el seguiment de les faltes des de la tutoria i la coordinació, com ens ha explicat l'Albert, aquesta coordinació que és molt important, que els tutors i tutores es troben un cop a la setmana i una de les feines que fan és fer aquest seguiment de les faltes i en casos molt greus, evidentment, hi hauria una comunicació directa amb la família.
La comunicació normalment és per correu electrònic. També des d'aquest any el Departament d'Ensenyament ofereix als estudiants de batxillerat un ordinador personal. Tenim wifi al centre, tenim armaris per a guardar instruments, un servei de menjador que de fet és una sala de menjador, un espai on hi ha microones per poder escalfar les carmanyoles i després el tema de l'AMPA del qual ja hem parlat, que ofereix, és el que gestiona el tema dels llibres, ho fem a través d'aquesta empresa, Eading, que gestiona els llibres de segona mà perquè surtin més bé de preu. També els armariets que hi ha al centre i les activitats extraescolars de l'AMPA i de l'associació esportiva que ja us hem explicat. Molt important el tema dels terminis. Deia el Toni que el Batxibac la setmana que ve ja comença la preinscripció. Aquest divendres és la prova de nivell a les 4 de la tarda. Si algú encara no s'hi ha apuntat i està interessat, hauria d'escriure un mail al nostre centre, al correu de centre, que teniu al web, i així poder parlar directament amb el coordinador de Batxibac. La preinscripció de batxillerat, com ja ho sabeu, suposo, és de l'11 al 17 i la matriculació és al juliol. Per tant, aquí és el que deia el Toni, que hi ha un espai de temps, al nostre entendre, massa dilatat. Els criteris de prioritat, tot això està al web aquest preinscripció.gencat.cat. Els criteris de prioritat, el primer seria l'adscripció al centre, després la prioritat, els criteris generals i, per últim, els criteris complementaris que només surten en cas d'empat. I tenen prioritat, com hem explicat, aquells alumnes que simultàniament estiguin cursant el batxillerat i els ensenyaments professionals de música i dansa, perquè som el centre de referència d'aquests estudiants. Un segon, amb aquesta diapositiva anterior, la data del batxillerat és una dada, és del 3 al 7. Del 3 al 7. Després ho rectifiquem. Sí. Després ho rectifiquem, És des de dilluns, Des de dilluns, 3. Aquí us hem deixat una presentació, si cliqueu aquí anireu a una presentació que parla de tot això. És la presentació que fem servir nosaltres per l'alumnat de primer de batxillerat, per explicar-los com va el tema de l'ESPAU i com funciona l'ESPAU. Si us voleu passejar per aquesta presentació, doncs és simplement venint aquí, a la pàgina web està penjada aquesta presentació, doncs aneu i clicant obrireu un PowerPoint que explica tot això i després del batxillerat com anirà. D'acord? Ho dic perquè a vegades dona una mica la idea, aquest viatge cap endavant, cap al futur, em pot donar la idea del que vull fer avui en dia, per tant, o del que vull fer aquest curs que ve, i teniu aquí tota la informació. I bé, teniu altres, diríem, recursos aquí. El Padlet de vídeos amb classes, els alumnes ens expliquen com fan les classes, alguns professors ens expliquen com fan les classes, no us ho obriré, us ho mireu vosaltres. Després hi ha la visita virtual al centre, que és una mica per substituir aquesta visita que fèieu, que us explicava al principi tan xula, que us acompanyaven els alumnes, una mica menys interactiva, però al màxim de real, aquesta visita virtual. Aquí hi haurà les portes obertes enregistrades, que estem enregistrant avui. Documents informatius, hi ha gent que li va millor tenir-ho en paper, per tant, o bé us podeu revisar les portes obertes que hem fet ara, o bé us podeu mirar els documents que estan penjats aquí i les preguntes freqüents que sorgeixen de les vostres preguntes que heu anat fent amb el formulari que teníeu penjat. I ara deixo de compartir perquè si no jo no puc veure les preguntes que ens esteu fent. Hi ha moltes preguntes apuntant a classe. No seràs Albert, però és el que sé.
Vale, me'n vaig aquí, aturo la presentació. Molt bé. Sobre els punts... Sí, sobre els punts, si mireu el web de prescripció, estan explicats, són els oficials, tots els centres tenen iguals, Hi ha uns punts de zona, uns punts també, si tenen germans al centre, i hi ha el batxillerat, la nota de l'ESO, que no l'heu d'acreditar perquè si és un centre que està a Catalunya automàticament el sistema la posa, que actualment, com no s'ha acabat quart d'ESO, és la nota que tenen els nanos de primer, segon i tercer, si és un alumne que està fent quart d'ESO, si és algun alumne que ja ha acabat tota l'ESO, és l'última mitjana que tingui, seria la de tota l'ESO, i se van sumant així els punts i s'ordenen les peticions. Primer la prioritat que ha comentat la Gemma i després, a igualtat de prioritat, s'ordenen per punts. Alguna pregunta que algú feia és en quants punts puc entrar? És difícil de dir, Jo l'únic que us puc dir és l'última persona que va entrar el curs passat, que van entrar al voltant de 60 persones de fora, tenia 30 punts, al voltant de 30 punts. Què passarà aquest any? Això és com l'economia, És a dir, rendibilitats passades no pressuposen rendibilitats futures, Per tant, aquí és una mica de cadascú veure les oportunitats que té, els interessos i jugar, I jugar i pensar si ho pot fer. No ho sabem. Nosaltres som un centre que estem a tope, molt ple, I clar, i aquest any, en pandèmia, estem visquent, jo crec que d'una forma que no ens ho podien arribar ni a imaginar. Estem surant molt bé, però ens posaven les mans al cap perquè van fer una inversió impressionant a l'estiu, quan ens van dir que distància social, grups reduïts, van comprar 17 càmeres, van muntar 17 aules en càmera perquè es vegués la pantalla i la gent pogués connectar i hem tingut el batxillerat fins ara que el començarem a fer. El primer batxillerat ha estat un dia sí, un dia no, fent-lo d'aquesta forma. Ara ja hem tornat a canviar horaris, redistribuir la gent d'aules i torna el primer batxillerat presencial. El segon de batxillerat el van aconseguir posar-lo en presencial una mica abans, és a dir, a principi de març o principi de febrer, ja no me'n recordo. Principi de febrer, ara ja no me'n recordo. Principi de febrer, el segon de batxillerat el van aconseguir fent canvis d'horaris i readaptant, fent canvis. Però clar, nosaltres hem fet, la meitat d'alumnes de batxillerat han estat en presencial i d'altres han estat seguint la classe des de casa per aquesta tecnologia que havíem posat. Hem fet un salt tecnològic, alumnat, professorat, centres i societat, impressionant. Per tant, també són coses que s'aprenen. Aquesta conferència, nosaltres tenim aquí ara preparat una altra conferència en paral·lel per si arribaven a 250, per sort no ens ha calgut fer-la servir, etc. És increïble, perquè no sé si sou conscients, però moltes vegades depèn de molta labor voluntariosa, perquè estem fent la conferència des del centre, perquè creiem que l'hem de fer des del centre, però l'ample de banda que tenim per aquesta infraestructura tecnològica és impressionant. És literalment de vergonya. Jo tinc més ample de banda a casa que a l'institut. Diuen que ens ho arreglaran, però, bueno, impressionant. Si algú vol números, li dic. Jo a casa tinc 1 giga i aquí ara, de moment, la fibra que tenim al centre són 10 megas. És increïble que puguem fer tot el que estem fent en 10 megas. Clar, ara han donat a tot l'alumnat de tercer d'ESO, quart d'ESO i el de batxillerat que no tenia un ordinador, li prestem un ordinador per treballar. Si tothom portés l'ordinador, les 10 megas, és que se riurien, no? La setmana passada diuen, no, segur que s'arreglarà, segur que s'arreglarà, Bueno, esperem, no? Però vull dir, jo creuava els dits sobre si aquesta conferència d'avui, realment, les dues conferències, perquè clar, hem enviat a molta gent i dient, si passem de 250, resistirà la connexió, no? I jo una mica la por la tenia, no? I sembla que més o menys sí que l'hem pogut fer. Ho gravem tot i ho tindreu. Referent a això de la tecnologia, aquí preguntaven què vol dir això que oferiu un ordinador. De fet, no l'oferim nosaltres, és a tots els centres públics. La Generalitat de Catalunya ha fet un pla de digitalització i ens han portat ordinadors per tot l'alumnat des de tercer d'ESO fins a segon de batxillerat i cicles, cosa que vol dir que tenim els ordinadors
per cedir als alumnes quan arribin a primer de batxillerat. Bueno, això surt molt al diari i és molt de publicitat, però la realitat està que l'alumnat de tercer i quart d'ESO sí que tenim nosaltres tots els ordinadors, alguns els han agafat i els altres, els que ja tenien ordinador i han preferit no utilitzar el nostre, el tenim guardat, uns poquets, i aquests els podem anar canviant d'alumne. A l'alumnat de batxillerat, tots els ordinadors que ens van oferir, atenció, que no els hem guardat nosaltres. Hi ha alumnat que ja tenia ordinador i deia, carai, a mi m'és més còmode venir amb el meu, jo no necessito aquest préstec. Doncs tots aquests no els estem guardant nosaltres, tots aquests els té el departament. El dubte és, l'any que ve, quan vingui alumnat que no tingui ordinador, els que se marxin i tenen ordinador propi, ens el cediran i nosaltres el prestarem. Quan se'ns acabi d'aquest, serà àgil, espero que sí, confio. Segons les notícies dels diaris i les conferències de premsa que fan, segur que serà rapidíssim. Jo ja sóc una mica vellet, cabell blanc i falta pell, i no tinc tanta confiança en el sistema. És a dir, serà tan àgil que quan vingui un nano que me falta, jo digui, me falten 4 ordinadors, la setmana que ve els tingui, o haurem d'esperar un mes? No ho sé. Confio i espero que el sistema vagi rodant i sigui ràpid, no? Aquest any, aquests ordinadors promesos pel mes de setembre els van distribuir abans de Nadal, nosaltres. No, perdona, que va. El 1 de març, sí, me'n recordo. El 1 de març els van distribuir. Sí, me'n recordo. Al començament de març van estar 15 dies distribuint els ordinadors. Que segons la conferència de premsa se distribuirien al primer trimestre. És a dir, que sí, fem el que podem i reeixim, però amb esforç i col·laboració de tothom. No només de professorat i centre, sinó famílies, alumnat, comprensió, cadascú portant el seu perifèric quan fa falta, etc. I així reeixim. I jo crec que aconseguim l'objectiu que és acompanyar l'alumnat de cara a un ensenyament posterior i amb capacitat. Algú preguntava també, quants alumnes van a la selectivitat? Tots, a Diürn van tots a la selectivitat. Jo m'empenyo molt en dir-los, noi, la selectivitat, el batxillerat no s'acaba amb el mes de maig quan aproveu el batxillerat. Acaba un mes més tard quan heu aprovat la selectivitat, perquè d'aquella forma tindreu per sempre obertes les portes a la universitat. Que després tu te'n vas d'Erasmus, de no sé què, d'intercanvi, prefereixes treballar un any, però ja ho tens obert per tota la vida. El títol de selectivitat, la nota de selectivitat val per tota la vida i, per tant, has d'estirar a la selectivitat. I tots van. El rendiment de selectivitat és altíssim, la gent que aconsegueix bons nivells tant en ciència, en científic tecnològic com en l'humanístic, tenim molt alumne premiat, alumnes que cada any obtenen premis extraordinaris de batxillerat, alumnes que surten amb les mitjanes de batxillerat importants, surten, i algun que no surt perquè l'alumnat que fa batxillerat resulta que ja no se presenta a la selectivitat espanyola. Perquè com ja té un títol de batxillerat que és un 9,95, imagino, doncs diu, per què me voy a examinar si no me donaré un 9,95? M'examino dels 4 punts extras i obtinc, doncs me preparo 3 exàmens, m'examino d'aquests punts extras, sumo 4 punts o 3,5 i tinc una nota de tall que me va molt a pròxima al 13. Jo recordo una exalumna nostra que fa l'any passat, la Clàudia, que si no va sortir al diari perquè tenia un 9,99 de nota de batxillerat francès, va treure 4 punts d'extras, tenia un 13,99, i els diaris deien la nota més alta de batxillerat, de l'espanyol és veritat, era un 13,50 i pico. Vale. Nosaltres teníem un alumne que va entrar a la universitat amb un 13,99, no? Vull dir que sí, una Clàudia Fleta, amb el seu honor. Va. Després hi ha més preguntes aquí, una sobre si es pot triar 2 assignatures d'una franja, no, però les assignatures, no sé si us heu fixat, estan repetides, vull dir que si no puc agafar-la a la primera franja o a la segona matemàtiques, la puc agafar a la quarta, o sigui que s'ha de fer una mica de combinatòria. Ja veureu que en el formulari no et permet clicar 2 de la mateixa franja, d'acord? Has d'anar triant. Això és una. L'altre, el PowerPoint aquest... Un segon. A més amb això, el formulari acaba sempre en què ens comenteu que calgui. Nosaltres, amb les respostes del nostre alumnat i de l'alumnat que se prescriu de fora, l'alumnat que se prescriu... Hi ha algun micro obert per aquí? L'alumnat que se prescriu de fora i que entra a la prescripció,
quan surti la llista d'admesos, nosaltres ja amb aquest alumne el considerem com si estigués matriculat i comencem a treballar i adaptem les nostres franges. Per exemple, exemples que posem. Nosaltres considerem, històricament, no hi ha per fer dos grups de tecnologia industrial. Si hi hagués un book de tecnologia industrial o de dibuix tècnic, molta gent que ho demanés, farem dos grups de tecnologia industrial o dibuix tècnic. O no hi ha gent per fer dos grups de grec. Un el tenim garantit, normalment surt, no? És a dir, tots els últims anys ha sortit. O un grup de llatí. Però si hi hagués molta petició, nosaltres ho canviem. Històricament, en d'altres casos que ens passa, no? A segon de batxillerat. De què hi haurà dos grups? D'història de l'art o de geografia? Doncs depèn. Hi ha generacions en les que hem fet dos grups d'història de l'art i hi ha generacions en les que hem fet dos grups de geografia, no? De matemàtiques acostumem a tenir dos grups i tres grups, biologia dos grups, química dos grups, ja les posem a les franges, però nosaltres sempre adaptarem la franja a les peticions de la població que sigui admesa a la prescripció i a l'alumnat propi. Per tant, aquesta sempre adaptarem. Si alguna matèria no es pot fer, s'ha de fer a l'IOC. El formulari també us explica. Aquest any, el curs que ve per primera vegada, les matèries a l'IOC faran pagar una petita quota. Si la matèria és de 4 hores, dura tot l'any, faran pagar 15, és a dir, 30 euros per fer la matèria a l'IOC. I si la matèria és només de mig curs, és una segona llengua, una psicologia o una matèria de 2 hores setmanals, que dura només mig curs a l'IOC, només se pagaria 15 euros. Com s'arbitrarà aquest pagament? De moment no ho sabem. Nosaltres només, si algú està interessat, li diem, digue'ns que ens vols fer aquella matèria a l'IOC, m'envies l'imprès perquè tinguem el correu electrònic que nosaltres hem de posar quan te matriculem a l'IOC i després ja contactaran amb tu i ja parlarem, quan se faci la matrícula oficial, com se paga aquesta quota, etc. perquè només sabem el preu de la quota, però no com se recaudarà. I Gemma, tu seguies, perdona que t'he tallat. No, ara estava contestant aquí al xat. Lo de la presentació. Lo de la presentació, sí. La teniu penjada a la pàgina web. Quan posa portes obertes, en la notícia portes obertes, si tireu cap a baix, hi ha la presentació del PEC, la presentació de l'ESO, que la vam fer fa un mes i alguna cosa, i aquesta. I si cliqueu estan tots els links actius i tot. Vull dir que la podeu veure un altre cop allà. I, per tant, repassar-la. I, a veure, alguna altra pregunta? La titulació d'idiomes per fer anglès, haver cursat anglès primera llengua a qualsevol institut o centre educatiu, que normalment quan acaben quart d'ESO tenen un B2. Ai, un B2, perdó. Un A2. És que ho sé, nosaltres la prova de nivell la fem al setembre per veure el nivell dels nostres alumnes. Llavors nosaltres els assessorem per fer l'examen el mes de febrer, que normalment, globalment, és pels alumnes de primer de batxillerat el B1 i pels alumnes de segon de batxillerat el B2. Aquest seria el punt de partida global. Després hi ha casos que es personalitzen en funció de cada un dels alumnes, però això seria el general. Nivell de la segona llengua, què és? Al principi seria una A2. Començar una A2. I pel que fa a la segona llengua, ens comenten que seria un A2, per començar la segona llengua. Que seria el nivell corresponent a 2 anys que han fet els nostres alumnes d'aquí. Els nostres alumnes fan segona llengua 3 hores a la setmana, a tercer i a quart. Per tant, aquest seria l'equivalent si algú vol agafar segona llengua a primer de batxillerat. Nosaltres el B2 i el B1 no els fem. Nosaltres acompanyem els alumnes per treure's la titulació oficial fora del centre. Nosaltres no organitzem aquests exàmens. Nosaltres els acompanyem a fer-los. Això té moltes preguntes de fora. A veure, sobre totes aquestes preguntes, així com en bloc, del tema punts, si venen de fora de Barcelona i tot això, jo crec que
és una mica complicat de dir una cosa amb certesa perquè realment és aquesta situació de dir no sabem què dir-vos, si amb 30 punts entrarà no ho sabem, però sí que fent la inferència del que ha explicat el Toni abans, doncs això, i que sapiguem com van els criteris, doncs primer són els que tenen simultaneig en música i dansa, després són els de les escoles adscrites i tot seguit vindrien els nois i noies que amb la seva puntuació del criteri general, si tenen germans, la zona on viviu, del domicili, els punts de la nota d'ESO, que també es sumen en el criteri general. Per tant, si he tret un 8 de mitjana o un 7,7 de mitjana a primer, segon i tercer d'ESO, doncs se'm sumen al criteri general. A nivell global, ja ho hem posat també en el xat, que ens ho heu preguntat un parell de vegades. Aquest any tenim 108 alumnes a quart de l'ESO. La nostra orientació és que 20 d'aquests alumnes, per tant, en queden uns 88, aniran a fer batxillerat artístic o cicles formatius o altres estudis. Per tant, comptem que al voltant d'uns 85 alumnes seran els que seguiran al nostre centre. Si tindrem 140 places, perquè tindrem els batxillerats a tope, com sempre, doncs aquí heu de descomptar els que faran el batxibac i aquests que vindran de les escoles adscrites de música i dansa. Per tant, no tenim ni idea, però al voltant de 30 places potser hi haurà. Sí, sumant el batxibac entre 40 i 50. Sumant el batxibac, 50. Sumant el batxillerat entre 50 i 60, quedarà la foquilla. Al voltant de 50. Molt bé. Jo no sé si hi ha més preguntes. Prescripcions de segon de batxillerat, en principi vacants de segon de batxillerat no preveiem que hi hagi, la gent pot presentar prescripció, si hi hagués alguna vacant que és llista d'espera, te trucaria. Però és difícil incorporar de segon de batxillerat, perquè a més no sé el treball de recerca, no el treball de recerca, quines matèries han fet, etc. No és gens fàcil, nosaltres ho tenim a tope. No preveiem vacants de segon de batxillerat. Sobre la prova de francès del batxibac, que alguns de vosaltres ho pregunteu, que serà aquest divendres a les 4 de la tarda, si voleu inscriure-us a fer el batxibac amb nosaltres, hauríeu de fer-la amb nosaltres. I sí que és veritat que si teniu un B1 ja no cal fer-la, no cal fer la prova aquesta. De tota manera, jo crec que és recomanable enviar un correu al centre, que teniu el correu de centre en la pàgina web també, per posar-vos en contacte amb el coordinador de batxibac perquè sàpiga que vosaltres també voleu fer la preinscripció. Sobre la puntuació per entrar al batxibac és només la nota. No hi ha cap altra puntuació. Una vegada acreditat que se té el nivell de la llengua per entrar-hi, o amb titulació o passant la prova, l'únic criteri és s'ordenen per la nota de l'estudi de l'ESO per entrar-hi, de la titulació que se tingui. O si ve d'estudi estranger, l'homologació que li donin. S'ordenen només batxibac o únic ordre per la nota. El resultat de batxibac s'obté el dia anterior de que s'acaba la prescripció, amb la qual la gent que se prescrigui batxibac, si no està segur si entrarà, presenta l'altra prescripció i no passa res perquè no s'introdueix al sistema la prescripció de batxibac fins que s'és admès. Per tant, no s'ha creat duplicitat. Però l'últim dia de la prescripció se té el resultat de si s'ha entrat a batxibac. I què passa? Que a Barcelona ciutat són diversos centres. Abans de publicar qui entra o qui no entra a batxibac a cada centre, la gent que no cap en un centre se li acostuma a oferir batxibac en un altre centre, si ho ha demanat. Per tant, se li diu, jo vull fer batxibac i col·loco en aquest ordre, si no puc entrar en aquest centre, després aquest, després aquest. I s'ajunten totes les direccions i acostumen a canviar cromos dels que no han entrat en un centre i se li ofereix el batxibac en un altre centre. Per tant, si esteu interessats en fer aquesta doble titulació, no poseu només un únic centre, poseu més d'un.
Pel First Certificate que demanàveu per aquí, d'Oxford, no l'oferim. Nosaltres acompanyar, perquè és un centre privat, Cambridge no ho considerem oportú, però sí que acompanyem a l'alumnat a fer les proves de l'EOI, això sí, d'acord? Que és un centre públic, igual que el Goethe Institute o les proves del Delft, que serien públiques. En el batxillerat no es deixa de fer cap matèria del batxillerat espanyol. No. Passa que hi ha un 30% de currículum en la llengua francesa i l'únic és que és obligat fer les optatives. Per tant, hi ha 4 hores de primer de batxillerat que s'han de fer història francesa i literatura francesa, a primer, 4 hores a segon, i el treball de recerca s'ha de fer obligatòriament també en llengua francesa i, per tant, s'ha de participar en l'intercanvi. Per tant, no és que hi hagi una part del currículum que no la pugui fer, sinó que les optatives ja estan triades. Aquella part que cada un tria i una part del currículum, el treball de recerca s'ha de fer en llengua francesa obligatòria. També hi ha una pregunta aquí sobre les proves del conservatori, que es veu que aquest any s'han endarrerit. L'alumnat que fa música o dansa pot fer 2 preinscripcions. No es compta com a duplicitat. Poden preinscriure's al Balmes per si han obtingut, si han pogut entrar al conservatori, llavors es queden al Balmes, o poden fer la segona preinscripció per si de cas no tenen la possibilitat d'entrar al conservatori, per tant, perdrien la prioritat d'entrar al nostre institut. El mòbil... ja està. Ja ho hem contestat. El nocturn hi ha unes 50 places. Unes 50 places al nocturn. Després també recordar que la gent, és a dir, de vegades la llista d'espera funciona ràpid, però que la gent se pot prescriure de forma paral·lela a cicle formatiu i a batxillerat. I després, si t'agafen al cicle formatiu, no te matricules al batxillerat, a aquest cicle formatiu que tant t'interessava. Això també està passant algunes vegades i per allò després, quan se publica fins i tot la llista d'admesos, posteriorment la llista d'espera circula ràpid. La pregunta de quanta gent queda en llista d'espera no se pot contestar, no se sap. Depèn de cada any i el que sí que és veritat que el número de tall de l'any passat va ser 30 punts. Vull dir, penseu que això era el número de tall d'aquest curs acadèmic, que l'any que ve pot ser completament diferent. Alguna de les preguntes que feu, si mireu el preguntes freqüents, les tindreu contestades. És a dir, amb el preguntes freqüents de preguntes que la gent ja ens ha fet prèviament, cliqueu a l'enllaç de preguntes freqüents i veureu que algunes d'elles estan aquí contestades. La zona d'influència, és a dir, els punts, hi ha algunes... La prescripció és el model oficial, no és cap model nostre. El que sí que nosaltres afegim és el formulari de quines matèries, perquè no volem esperar a que la gent se matriculi per saber quines matèries vol fer. Volem atendre la gent i per atendre la gent necessitem temps per planificar què matèries posem en unes hores i quines posem en unes altres. A veure, hi ha un momentet que anava a contestar una pregunta i ara se m'ha anat alçant al cel. Ara no sé quina és la pregunta que volia contestar, però sí que us volia dir que hi ha la manera de fer més preguntes que són potser una mica més... Sí, hi havia una que era important contestar, que era com s'ha de fer per fer la preinscripció. La preinscripció de fer-la està centralitzada. La pàgina web aquesta preinscripció.gencat.cat, aquí entreu i aquí es fa la preinscripció. Nosaltres ja no agafem papers de preinscripció, a no ser que siguin els del batxibat, que aquest sí que funciona diferent. I després, un cop feu la preinscripció,
doncs estarà obert el formulari, aquest que teniu a la nostra pàgina web, i també podeu fer la petició de les matèries. I una mica per acabar, perquè com que hi ha preguntes que són una mica més personals, dir-vos que encara teniu el formulari obert per poder fer preguntes, que teniu un formulari per poder fer preguntes, les anirem responent en el preguntes freqüents, si són preguntes que interessen a tothom, i si no, si són més particulars, ens posarem en contacte amb vosaltres, com que tenim l'email, per contestar-vos. Si hi ha alguna pregunta així més personal, com que no podem atendre-us personalment com ens agradaria, vull dir, en presencial, us atendrem personalment, però a través de o bé el formulari i les preguntes freqüents o bé el correu electrònic si cal. Sobre el formulari de les nostres matèries, si alguna persona l'omple i després vol canviar la seva petició, el torna a fer de nou i nosaltres sempre agafarem l'última resposta d'aquella persona. Ens ordenem per data i, per tant, no passa res, si tu has repensat, pots fer-lo una altra vegada. El formulari ja teníem pensat de deixar-lo obert el dilluns, que és quan comença el del batxibac, però ja com avui l'he obert per ensenyar-lo, ja el podem deixar obert, no passa res. I la gent ja pot entrar i pot pensar-s'ho igual i tranquil·lament no passa res. Si algú canvia d'opinió, torna a fer el formulari de nou i agafarem la segona resposta. I si no hi ha... Digues? Perdó? No, que pregunten el llatí o el batxibac sí que és compatible. I tant. El batxibac és aquelles 4 hores que són com si fossin juntament amb les optatives, d'acord? Per tant, si mireu bé, si us mireu bé el formulari, hi ha alguna altra franja, em sembla que n'hi ha 2 inclús, de franges que hi ha llatí. Per tant, puc fer llatí i les de batxibac, o puc fer biologia i les de batxibac. Vull dir que el batxibac queda en la franja que diríem d'optatives, optatives i altres matèries que posem repetides perquè es puguin donar més casuístiques i més combinatòria. Jo només una cosa, Gemma, perquè hi ha gent preocupada, també els nostres alumnes estan preocupats per haver d'omplir el formulari, no? I sembla com si posis les 4 franges, les 4 assignatures i això hagi de quedar de per vida. No és així. Ho ha comentat el Toni. Si d'aquí un mes s'ho repensen, doncs agafarem el següent formulari, però si al mes de juliol s'ho tornen a repensar i després ja per normativa al setembre també i encara tenen un mes, un cop començat el curs, per fer els canvis que s'escaiguin, no? Vol dir que hi ha aquesta possibilitat. Sí que és veritat que llavors també moltes vegades hi ha grups que ja són molt nombrosos i potser el canvi ja no és possible. O al revés, que no podem fer que 2 o 3 alumnes marxin d'una assignatura perquè quedarien molts pocs alumnes i l'hauríem de deixar de fer. Però que en principi, globalment, no vol dir que el que triïn ara acabin de fer això, que poden haver-hi molts canvis. Sí, l'important és... Toni, no sé si vols... No, la frase tècnica de l'Albert és se pot atendre sempre un canvi horari sempre que sigui compatible amb l'horari que ja està fet. És a dir, això són els canvis de setembre. És a dir, no se pot desmuntar un horari per canvis de gent que ha canviat d'opinió. Si la gent canvia d'opinió i és compatible amb l'horari fet, perfecte. És a dir, per exemple, si nosaltres hem mantingut el grup de geologia de primer perquè hi havia 10 persones, ara no poden haver 5 persones que se me borrin de geologia de primer, perquè si no inspecció me tanca el grup de geologia de primer i votegem a 5 persones que l'havien demanat i nosaltres havíem fet l'horari. No podem tornar a fer l'horari al setembre. L'horari s'ha de fer al mes de juliol. Per tant, tots els canvis de setembre s'accepten sempre i quan siguin compatibles amb l'horari fet. Per tant, la gent ha de pensar el més aviat possible el que vol fer. Si hi ha algun canvi d'opinió i podem acceptar-lo, ho acceptarem, però sempre sense destrossar ni perjudicar el 90 i escaig % de població que té al costat. I bé, jo crec que tancaria aquí, ja portem 1 hora i mitja, havíem dit 1 hora, però amb les preguntes ja és normal que tingueu preguntes i totes les preguntes que vulgueu fer, de veritat, escriviu al formulari o escriviu al correu de centre i nosaltres us respondrem. I bé, espero que reveure i que segur que els vostres fills i filles estaran bé si venen aquí al centre, els atendrem molt bé, però segur que seran molt ben atesos també si van a un altre centre. Vull dir que
endavant perquè són superadaptables a aquestes edats i segur que els hi anirà a tots molt bé. Doncs vinga, bona tarda i fins aviat. Fins aviat. Gràcies.